Benvinguts a l'Empordà, un territori salvatge, ventat i màgic. Aquí, la tramuntana no només bufa, t'emporta l'ànima i t'omple els ulls de pedra, mar i llegendes. Avui no us ensenyaré només pobles bonics. Avui us convido a viure'ls. Fires medievals, pessebres vivents, postres que només es mengen aquí i pel·lícules que es van rodar als seus carrers. Farem un viatge increïble per la història, la cultura i la gastronomia d'aquesta terra. Així que activeu les notificacions i subscriviu-vos al canal per no perdre-us cap de les nostres properes aventures pel territori. Des d'indrets amagats a la muntanya fins a racons arran de costa, tenim molt per explorar junts. Agafeu paper i bolígraf, que comença la llista definitiva dels 5 pobles més bonics de l'Empordà. Comencem pel número 5, però no us enganyeu, Monells és dels que més us emocionarà. Aquest petit poble medieval del Baix Empordà té una plaça que us deixarà amb la boca oberta, la plaça Jaume I, tota porxada, amb arcades de pedra que semblen aguantar el cel. I aquí ve la curiositat cinematogràfica. Aquests arcs, aquests carrerons empedrats i aquesta placeta amb pou al mig, us sonen d'alguna pel·lícula? Doncs sí! La pel·lícula més famosa rodada a Monells és Ocho apellidos catalanes, 2015, la comèdia que va arrasar als cinemes. La plaça Jaume I va ser l'escenari principal de diverses escenes icòniques i des d'aleshores el poble es va convertir en una atracció turística imparable. Però no és l'única. L'any 2018, el director Jaime Rosales va triar Monells per rodar Petra, un drama protagonitzat per Bàrbara Leni. Els carrers de pedra i l'ambient tancat del poble van donar a la pel·lícula aquesta atmosfera tan especial que busquen els cineastes. A més, Monells ha estat escenari de nombrosos anuncis publicitaris i produccions més petites. Per què? Gràcies a la seva bona restauració i conservació medieval. És un d'aquells pobles que semblen dissenyats per ser filmats. Monells és un dels pobles medievals més bonics i autèntics del Baix Empordà i la seva oferta gastronòmica se centra en el respecte pel producte local i la cuina tradicional empordanesa. La cuina de Monells és pur mar i muntanya, característica de l'Empordà, on es barregen productes de l'hort i la granja amb els de la costa propera. Platilló de l'Empordà, arròs a la cassola, botifarra dolça, pollastre amb llagosta o gambes són els plats més típics. De postres, brunyols de l'Empordà, recull de drap o bisbalenc. Consell: si vas a Monells durant el cap de setmana, t'aconsello reservar amb antelació, ja que la seva proximitat a la costa i la seva bellesa fan que els restaurants s'omplin ràpidament. Ara ens n'anem cap al nord, ben a prop de la frontera francesa. Sant Llorenç de la Muga és un dels pobles amb més encant de l'Alt Empordà, sovint descrit com un poble de pessebre. Situat a la vall alta del riu Muga, destaca pel seu nucli medieval molt ben conservat i el seu entorn natural privilegiat. El poble conserva la seva estructura medieval, amb muralles, 4 torres de defensa i 3 portals d'accés. Passejar pels seus carrers empedrats és com fer un viatge en el temps. El riu voreja el poble i és un dels seus grans atractius. Trobaràs gorgues d'aigües cristal·lines on és permès el bany a l'estiu i un passeig fluvial molt agradable que segueix el curs de l'aigua. Cal visitar l'església romànica de Sant Llorenç, segles XII, XIII, i el castell, tot i que la torre mestra es troba fora del recinte emmurallat. És un punt de partida ideal per a rutes de senderisme i BTT, ja que es troba a prop del pantà de Boadella i de l'espai d'interès natural de l'Alta Garrotxa. El poble manté vives tradicions molt lligades a la seva història i a la terra. Fira del Carbó, a principis de març, és un dels esdeveniments més singulars. Es recrea l'antic ofici de carboner amb la construcció i encesa d'una carbonera real. Hi ha mercat d'artesania, visites guiades i demostracions d'oficis tradicionals. Pels volts del 10 d'agost és la celebració Festa Major de Sant Llorenç. Inclou concerts, sardanes, activitats infantils i el recuperat Ball del Fanalet, una tradició preciosa on les parelles ballen un vals amb un fanalet de paper encès. El poble també és conegut per la seva producció de mongetes i se sol celebrar una fira dedicada a aquest producte local, amb degustacions i mercat.
Durant l'estiu s'organitzen diversos concerts i activitats a la fresca, aprofitant l'acústica i la bellesa de les places del poble. Pals no es mira, es trepitja amb silenci, per no trencar l'encant. Passejar pel seu barri gòtic és com obrir una capsa de temps. Els carrers empedrats pugen en ziga-zaga, flanquejats per cases de pedra, marcades i finestres conopials que us transporten al segle XIV. Al final del laberint, la Torre de les Hores, l'antic campanar romànic que fa de far i de mirador. Des d'allà dalt, la plana de l'Arròs, el Montgrí i les Illes Medes es despleguen com un mapa viu. Si aneu a Pals, heu de triar època. Cada estació té el seu ritual. Al maig, la Fira de l'Arròs omple els carrers amb el fum de les paelles gegants. Cuiners d'arreu del país cuinen arròs en viu al carrer. No marxeu sense provar l'arròs negre amb calamars i una cullerada d'alioli casolà. Al costat, pagesos venen arròs de Pals, l'única varietat amb denominació de qualitat a Catalunya. I si veniu per Nadal, no us podeu perdre el pessebre vivent de Pals, que es representa cada 26 de desembre des de fa més de 40 anys. No és un pessebre qualsevol. Inclou un mercat romà, un campament jueu, en homenatge a la pròspera comunitat hebrea que va viure a Pals a l'edat mitjana, i la representació del naixement dins l'església de Sant Pere, a la llum de les espelmes. Molt emotiu. Pals es viu en els detalls. El que fa que aquest poble sigui especial és caminar sense presa pels carrers. Fixeu-vos en les pedres. Estan gastades per segles d'història. Brillen sota el sol de l'Empordà. M'encanta perdre'm per les seves botiguetes d'artesania. Aquí la ceràmica encara té protagonisme i trobareu racons plens de cistells de vimet i teixits naturals que fan olor a l'Empordà de tota la vida. No tingueu por de desviar-vos dels carrers principals. Pals està ple de racons secrets, petits carrerons sense sortida, on el silenci només el trenca el so d'algun ocell o el repicar de les campanes. Pera tallada. El nom ja ho diu, pedra tallada. I és literal. Aquest poble està excavat directament a la roca viva. Els seus carrers són canals de pedra on abans hi corria l'aigua. Les cases semblen néixer del subsol i cada racó us farà pensar «Però això com s'ha construït?» I aquí ve la primera curiositat gegant. Paratallada és considerat un dels conjunts medievals millor conservats de tota Europa. I no exagerem, algunes fonts diuen que la seva fisonomia actual data del segle XI. Però el millor és el seu castell, declarat Monument Nacional, amb un fossar que encara es pot recórrer. I parlant de medievals, la Fira Medieval de Paratallada, primer cap de setmana de juliol, és senzillament la més espectacular de tot l'Empordà. No us ho perdeu, torneig de cavallers, mercat d'esclaus, teatralitzat, dromedaris, falconeria, sopars medievals al castell i una batalla final amb foc real. Arriben més de 30.000 persones. Sí, 30.000. Planifiqueu l'arribada amb temps. Però Paratallada no només és pedra. A la primavera, les flors als tistos de les parets converteixen els carrers en un jardí vertical. I a taula, Paratallada té restaurants de nivell, el pati, Campanall, però el que heu de demanar és el xuletó de Badia de la Plana o els fesols de Santa Pau amb botifarra negra. I de postres, la llinya de l'Empordà, un braç de gitano farcit de crema cremada. Us llepareu els dits. En definitiva, Paratallada no és un poble per veure l'empresa, sinó per deixar-se portar pel ressò de les teves passes sobre la roca. És un d'aquells llocs on cada esquerda de la paret t'explica una història de cavallers, mercaders i temps llunyans. Si busqueu la definició de màgia medieval a Catalunya, la teniu aquí mateix, gravada en pedra. Així que ja ho sabeu, prepareu la càmera, porteu calçat còmode i veniu disposats a viatjar en el temps. I arribem al número 1. No podia ser un altre. Cadaqués. El refugi de Dalí, però també el de pescadors, poetes i somiadors que han trobat aquí la seva Ítaca particular. Durant segles, Cadaqués va viure d'esquena a la península i de cara al mar. Per això té aquest caràcter d'illa, aquesta aura mística que et fa sentir que has creuat una frontera invisible.
Aquí el blanc de les cases no és només un color, és el mirall de la llum de la Mediterrània. Tot el poble gravita al voltant de l'església de Santa Maria, una joia del segle XVI situada al punt més alt. Pujar-hi pel carrer de l'església, trepitjant el rastell, aquest paviment fet amb pedres de pissarra col·locades de cantó per no relliscar, és un ritual obligatori. Un cop a dalt, el retaule barroc de 23 metres d'altura us deixarà sense alè, però la vista del mar des de cada racó encara més. I sí, Salvador Dalí és el nom propi d'aquí. Va viure a la seva casa museu de Port Llegat durant 5 dècades, transformant unes antigues barraques de pescadors en un laberint surrealista. Els ous gegants a la teulada són la seva signatura, però l'energia que es respira al seu taller és el que realment et connecta amb el geni. Anem a la teca. Què és el que fa de Cadaqués un lloc únic al paladar? Heu de tastar els taps. I compte, que aquí hi ha molta llegenda. Els taps no són de pasta fullada. Són un pa de pessic, bisbe, molt llegir i esponjós, amb una forma que recorda exactament un tap de suro. Es fan amb ou, sucre i farina i la gràcia és que s'emborratxen amb almívar. La recepta és un tresor local que es manté viu a pastisseries històriques com la mallorquina. És el mos perfecte per acompanyar un cafè davant de la platja. A taula, el peix és el rei. Si voleu l'experiència autèntica, demaneu un suquet de rascassa, peix de roca amb patates i una picada de l'horta, o un arròs de galeres, d'aquells que tenen tot el sabor del fons marí. I per picar, unes escopinyes de Cadaqués a la planxa. Senzilles, amb all i julivert, però amb el gust del cap de creus concentrat en cada gra de sorra. Cadaqués no és un poble, és un sentiment, un estat mental que t'atrapa i no et deixa marxar. Si només podeu visitar un lloc a la vostra vida, que sigui aquest. Però recordeu, tasteu els taps i deixeu que la tramuntana us toqui la boira. I fins aquí la llista més completa de l'Empordà. Monells, Sant Llorenç, Paratallada, Pals i Cadaqués. Com heu vist, cada un té la seva fira, el seu pessebre, el seu plat i la seva història. Ara us toca a vosaltres. Quin d'aquests pobles teniu més ganes de trepitjar? Quina fira us ha cridat més l'atenció? Deixeu-m'ho aquí sota els comentaris, que us llegeixo a tots. Si us ha agradat aquest viatge i voleu seguir descobrint noves rutes, racons únics i rutes de senderisme o BTT, recordeu donar-li un bon like i subscriure-us. Compartiu el vídeo amb qui vulgueu recórrer l'Empordà de veritat. I recordeu, aquí la tramuntana no espera ningú, ni us avisa, però quan us troba ja no l'oblideu.